no sé, encara que jo crec que hauríeu de replicar-vos uns als altres, per tant, veig que vaig anar jo posant falques per qüestionar-vos. En tot cas, he qüestionat, sí, d'alguna manera la Mireia, indirectament, i no sé si el Jaume que ha agafat té alguna cosa a dir, per tant digues-la, i en tot cas tu fes i li dius calla Jaume perquè, sí? A veure si us faltarà entrenament amb això, o sigui, és que sou massa ben educats, no veieu les tertúlies com funcionen? Molt ràpidament sobre alguna de les coses que han sortit aquí, que tu apuntaves també i tal, no? Aviam, jo crec que s'ha dit, és a dir, l'ideal o l'objectiu final és l'educació integral del noi, amb la línia d'això que deia Delors, de l'aprendre a fer, aprendre a relacionar-se, aprendre a conèixer, a interpretar la realitat, etc. El que passa és que jo crec que hi ha un cert repartiment de funcions, és a dir, totes les institucions educatives ho han de fer tot, però no totes ho fan en la mateixa mesura. La nostra societat ha establert uns èmfasis. Per exemple, l'educació de la dimensió afectiva de la persona, dels sentiments, això sembla que li correspon més a la família que no pas a l'escola. És a dir, si en una família els pares no estimen els seus fills o els fills no estimen els seus pares, aquí hi ha un problema greu. Però, clar, jo, que soc de l'educació formal, que treballo en l'educació formal, no puc estimar-me els 150 alumnes que tinc cada any, ni espero que ells m'estimin a mi. No passa res si no hi ha aquesta... Però la família això és un problema. Quin és l'encàrrec que té l'escola? Doncs aquest aprendre a conèixer del Delors, fonamental. La cultura, el coneixement, etc. Això vol dir que els nens i els mestres han de deixar els seus sentiments a la porta? No, ni molt menys, però si no s'estimen molt tampoc no passarà res. I quines serien els èmfasis o els encàrrecs que tenen les institucions d'educació en el lleure, l'escoltisme, etc.? Doncs jo penso que que és allò de l'aprendre a fer, l'aprendre a intervenir a la realitat, etc. Que això també ho ha de fer la família i també ho ha de fer l'escola, evidentment, però l'escola, per pròpia naturalesa, està com una mica més desconnectada de l'entorn. És a dir, poden haver-hi escoles fantàstiques interiorment que no participin del medi o que participin poc del medi. En canvi, això amb un esplai, amb un agrupament escolta, és bastant impensable. Aquest d'aprendre a intervenir i tal. I a l'aprendre a relacionar-se. Hi ha una part del treball escolar que és individual i que està bé que sigui individual. Difícilment trobarem en el món del lleure, de l'educació del lleure, situacions que es puguin realitzar de forma massa individual. Aquesta dimensió social en el món del lleure és important. I és veritat que el lleure no té tantes cotilles com té l'escola per fomentar la participació. En el lleure no hi ha currículums, no hi ha programes de continguts que si no s'adquireixen, de competències, que si no s'adquireixen és que l'escola fracassa. Té molta més autonomia, molta més llibertat per facilitar que els propis nois gestionin els seus propis projectes, tinguin iniciatives, es duguin a terme, etc. Jo crec que això és un avantatge. Per això, això que deia abans que l'educació ha de fer-se innecessària, en el món de l'educació en el lleure passa més. I en el món de l'escoltisme, això d'ensenyar als nois a espavilar-se pel seu compte forma part de la seva millor tradició. Per tant, jo crec que sí que hi ha algunes especificitats i alguns èmfasis que es poden conrear en el lleure. I volia dir una altra cosa, ja la dic i així després m'estaré molta estona sense parlar. Prendré nota. Això que també sortia aquí abans, que em sembla que tu, Toni, plantejaves i tal. I què passa quan resulta que a l'escola s'aprenen valors que són diferents als que s'aprenen a la família?
o l'esplai, la solidaritat, l'ajuda mútua i tal, i després allà s'aprèn a competir, etc. És veritat que hi ha uns nivells de contradicció entre els diferents àmbits educatius. Jo crec que la pedagogia, que una certa pedagogia diria que això és dolent. Jo no tinc tan clar que sigui dolent. És a dir, per una certa pedagogia hi hauria d'haver-hi una harmonia total, una coincidència total entre els valors que s'aprenen a l'escola, els valors que s'aprenen a la família, els valors que s'aprenen a l'esplai, a l'agrupament, etc. Jo no estaria tan segur que això sigui positiu. Em sembla que un cert grau de contradicció és bo que hi sigui. És a dir, imaginem un cas concret, no? Un noi o una noia que la seva família són catòlics, practicants, etc., que va a una escola religiosa, confessional, que també l'apunten a la catequesi de la parròquia i que està en un agrupament escolta confessional, a més confessional de veritat, dels que s'ho creuen i dels que van a missa, etc. Aquest noi o aquesta noia tindrà una educació absolutament harmònica, però tan harmònica com pobra, perquè això no reflexa la realitat. Les societats són molt més complexes que això, són molt més contradictòries, són molt més plurals, etc. És a dir, no sé si aquest seria l'ideal. Per mi no ho seria, segur, Per mi no ho seria. És a dir, jo crec que un cert nivell de vivència de la realitat, plural a nivell ideològic, a nivell religiós, a nivell polític, a nivell de cultures, cultural, etc. Això ho vaig aprendre d'un autor molt interessant, Uri Bronfenbrenner, un psicòleg de l'educació i tal, que diu que el desenvolupament de les persones s'enriqueix quan poden participar de contextos culturals diferents, de contextos o d'àmbits culturalment diferents, generacionalment diferents, ideològicament diferents, etc. Evidentment, el nivell de contradicció no pot suposar que això generi traumes amb la persona, etc. Però què té de mal que els infants coneguin que hi ha persones que pensen diferents, que tenen costums diferents, que tenen pràctiques diferents? Jo crec que això és un enriquiment. És a dir, un ambient educatiu massa harmònic, massa coincident amb tot i tal, és un ambient, jo crec que pobre, educativament pobre.